Hola? Sí, sí, sóc jo qui us parla. Deixeu-me que em presenti. Sóc l'Escola Oficial d'Idiomes. I així com em veieu, acabo de fer 50 anys. Disposeu d'un parell de minuts? Us explicaré la meva història. Després de moltes reunions i una temporada d'obres imponents, vaig néixer durant el gèlid hivern de 1971. Era el 16 de gener, el mateix dia que Montserrat Caballé rebia la medalla d'or al mèrit artístic. I com no podia ser d'una altra manera, El Corte Inglés començava les famoses rebaixes de gener. Mentrestant, jo aquí obria les portes a un professorat il·lusionat i disposat a ensenyar idiomes en una Barcelona que intentava sortir del passat gris i monolingüe i apostava per obrir horitzons nous a tots aquells alumnes que volguessin aprendre alemany, català, francès, anglès i fins i tot rus. I vaig tenir molt d'èxit. I poc temps després s'hi van afegir l'italià, el japonès, el xinès i molts més. Sempre he estat molt presumida. I des del primer dia he sabut que seria molt més que una escola d'idiomes. A les meves aules s'han organitzat tot tipus de cursos. Intensius, extensius, monogràfics... I si us dic que sóc molt més que una escola d'idiomes és perquè he acollit tot tipus d'actes i esdeveniments. Jornades culturals, mostres gastronòmiques i fins i tot d'oratòria coreana en presència d'autoritats molt importants. Sempre he tingut un professorat que s'ha adaptat a les exigències dels temps i als avenços tecnològics. Doncs sí, molts records, radiocassets, projectors de diapositives i de transparències. I ara, amb l'esclat del món digital, tot ha canviat. Combino l'ensenyament presencial i en línia. Obro noves modalitats de cursos i faig servir plataformes i apps sense parar. De fet, tinc la meva pròpia app. I és que l'alumnat s'ho val. Recordo alumnes disposats a fer-hi llargues cues per assegurar-se en una plaça. I ara també alumnes que aguanten estoicament el procés de preinscripció i matrícula en línia. Amb 50 anys a les espatlles, he estat testimoni de canvis polítics i socials que han marcat la nostra història. Però aquí continuo. I diria que millor que mai, amb l'experiència que tinc i la il·lusió que mai he perdut, acollint cada any milers d'alumnes motivats i disposats a obrir el seu horitzó a noves cultures. I amb el meu claustre i el meu personal no docent, que han anat canviant amb el pas dels anys, però que sempre han donat el millor que té. Han fet de mi un centre de referència en l'aprenentatge i en la formació de professorat d'idiomes. Ells són qui, des de la seva infatigable i generosa dedicació, obren ments, nodreixen somnis i inspiren vides per fer d'aquest món un lloc millor. Continuaré experimentant, innovant, aprenent i movent-me. Sempre. Gràcies a tothom. I aquí us espero, com a mínim 50 anys més.